Bona nit. A l'informatiu d'avui veurem en quin punt es troba la lluita de la plataforma Stop Karting per aturar el projecte de construcció del circuit. També coneixerem el Pol Estany, un jove cardauenc que amb materials reciclats fabrica els seus propis instruments. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Novetat sobre la construcció del kàrting de Llinars del Vallès. Després de 7 anys de lluita, la plataforma Stop Kàrting i altres entitats adherides han aconseguit que no es modifiqués el pla urbà que hagués permès la seva instal·lació. Queden pendents, però, de la resolució del contenció sobre el pla especial. Ara bé, tot apunta a que quedarà desestimat. En aquest camp de Llinars del Vallès és on es construiria el circuit internacional de kàrting. Fa més de 7 anys que fa soroll, metafòricament parlant, és clar. I és que després d'una llarga lluita des de la plataforma Stop Karting, la coordinadora de Llinars, ADENC i l'associació Amics del Mai han guanyat el contenciós contra la modificació del pla urbà que hagués permès la implantació del circuit de karts. I això vol dir que si la sentència és ferma, això és un primer pas molt important. Aquesta sentència fa referència a la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana de Llinars del Vallès. Ara ens faltaria l'altre contenciós que vam interposar, que seria respecte al pla especial, que va lligat, que penja de la modificació puntual. De fet, no és definitiu, però sí que pensem que una vegada ha declarat el Tribunal Suprem ens dona la raó en no acceptar la modificació puntual del pla general, no té sentit que tiri cap endavant un pla especial que està basat precisament en aquesta modificació. Aquesta construcció suposaria un greu impacte mediambiental. Les poblacions de Llinars, Cardedeu i Sant Antoni de Vilamajor serien les més perjudicades. Un espai on podem gaudir de natura, un espai on ve gent a córrer, a gaudir de natura. Si això no haguéssim preservat, si la plataforma no hagués fet tota aquesta feina, i gràcies a les manifestacions que vam fer, i si va venir molta gent de Cardedeu i de Llinars, aquí tindríem un càrting, ara estaríem sentint cotxes, i malauradament tot això estaria molt més contaminat, no hi hauria un connector biològic. Sumant-li, a més, el finançament públic que s'hauria fet per a una instal·lació privada. Des de la plataforma Stop Karting consideren que no és justificable, ni per la creació de llocs de treball, ni molt menys per situar Llinars en el mapa com al·legava l'Ajuntament. Comencen els assajos de l'espectacle Refusats, que obrirà la propera temporada al Centre Cultural de Cardedeu. Un espectacle que es desenvolupa al voltant del tema del conflicte humanitari amb els refugiats. Es tracta d'un projecte organitzat per Baix Montseny Acull i que comptarà amb la participació de nombrosos actrius i actors, actuacions musicals i dansa. L'espectacle neix amb un doble objectiu de conscienciació i solidaritat, ja que la recaptació de l'espectacle anirà destinada a les organitzacions que treballen en el conflicte. Conscienciació i solidaritat amb els refugiats. Aquests són els objectius amb els que neix Refusats. L'espectacle multidisciplinar cobrirà la propera temporada al Centre Cultural de Cardedeu i que ara comença els seus assajos. El projecte artístic, promogut per Baix Montseny Acull, ha aconseguit aglutinar sota un mateix cartell fins a una vintena d'actors i actrius del panorama teatral català. L'espectacle comptarà també amb diferents actuacions musicals, dansa i entrevistes a periodistes i voluntaris vinculats al conflicte. L'objectiu dels organitzadors és continuar treballant perquè la conscienciació sobre el conflicte no quedi diluïda amb el pas del temps. Anem com a batzegades amb el tema dels refugiats. Ens en recordem dels refugiats doncs, quan surt la fotografia d'aquell nen de l'Elan que arriben a les costes ofegat i tal, i llavors tots els diaris en parlen, tothom publica la mateixa fotografia i la gent es consciència de cop i volta i diu no pot ser, no pot ser, no pot ser, però al cap de 3 dies s'oblida, perquè hi ha altres notícies més importants que surten a la premsa i el tema dels refugiats que segueix estant allà amb la mateixa força i tot i segueix morint gent, etcètera, etcètera, s'oblida totalment fins que de cop i volta arriba una altra notícia impactant. Aleshores, aquesta notícia impactant tot torna a fer que el tema dels refugiats torni a estar una altra vegada en el candeler. Però Refusats no és només conscienciació, ja que l'espectacle també s'ha organitzat amb l'objectiu de recaptar diners per recolzar les entitats que treballen en l'ajuda als refugiats.
Així, la totalitat de la taquilla recaptada es donarà a ONGs com Proactiva, Open Arms o Stop Mare Mortum. Per aquest motiu, tant la participació dels artistes com l'aportació dels mitjans tècnics necessaris es faran de manera solidària. A tothom que li ha proposat, excepte els que tenien coses, vull dir, per les dates que nosaltres pensem estrenar, a tothom ens ha dit que sí, vull dir, des d'aquest punt de vista hi ha una gran predisposició per part de la gent, de músics, d'actors, actrius, etc. Vull dir, tothom està amb moltes ganes de col·laborar amb això. O sigui, jo crec que en aquest sector hi ha molta consciència. El primer assaig, moltes cares conegudes. Daniela Feixas, Josep Julien, Oana i Cobalceta són només alguns dels noms que conformen la part actoral de l'espectacle. Però al cartell de refusats també hi haurà música, dansa i clown. El cor Increscendo, Los Cordero, ballarines com Roser López o Sonia Sánchez i un llarg etcètera d'artistes passaran per aquest escenari solidari el primer cap de setmana d'octubre. Continuem parlant de la crisi dels refugiats. Cardeu Acull ha fet entrega a l'Ajuntament les 536 signatures que donen suport a la manifest de la plataforma. El document exigeix l'actuació del govern del govern davant la situació dels refugiats i pretén que des de l'Ajuntament es faci arribar a l'institució competent per resoldre el conflicte humanitari. Responsabilitat dels governs i acció humanitària urgent. Així podríem resumir el contingut del manifest que la plataforma Cardedeu Acull ha lliurat a l'alcalde Enric Oliver juntament a les 536 signatures que el recolzen. La plataforma ha demanat que faci arribar aquestes signatures a la institució competent de resoldre el conflicte humanitari i li reclama compromís municipal en suport als refugiats. Mercè Clos, Carlos Mira i Eva Rizabalaga han estat els representants de Cardedeu Acull que han fet entrega de les signatures. En la reunió mantinguda amb l'alcalde Enric Oliver i la regidora d'Acció Social Laia Muñoz, els activistes van demanar també la implicació d'altres regidories per tal de continuar treballant en aspectes com la sensibilització en l'àmbit educatiu. Per la seva banda, l'alcalde Enric Oliver va lamentar la incapacitat per trobar una resposta al conflicte i va qualificar de desesperant la situació, tenint en compte el que considera un fracàs per part de les administracions. Volem que transcendeixi com aquest projecte al poble, no? I que no només siguem nosaltres en dues setmanes d'ajudar allà, sinó que també puguem portar coses d'aquí. No? Per això fem aquesta recollida de diners, explicarem bé el projecte, amb la qual la gent sàpiga on està invertint. I a part també farem a l'esplai, farem activitats amb els infants perquè puguin fer com alguna manera de connexió allà, que puguin fer dibuixos o cartes als infants que estan allà, com perquè vegin que tenen suport més enllà d'unes fronteres que els impedeixen complir. No és ni tan sols un somni, sinó una vida. El cantautor cardedeuenc Roger Canals ha volgut ser partícip i amenitzar la jornada amb algunes cançons del seu repertori, entre elles una adaptació del poema Los Nadies d'Eduardo Galeano. Se levan sino solo brazos que no tienen nombre sino un mero número. Els beneficis que l'associació ha obtingut de la jornada han sigut el resultat de la venda de xocolata desfeta, reposteria i tiquets per un sopar popular que posava el punt i final a la jornada. Aquesta que ha sigut superada ara va néixer a Bumbia. L'Ajuntament de Cardedeu se suma al projecte No puc esperar pensat per facilitar el dia a dia a les persones que necessiten anar a lavabo urgentment. Una de les coses que més angoixa els qui pateixen malalties del sistema digestiu és la necessitat contínua i a vegades imprevisible d'anar a lavabo. Aquest adhesiu amb la imatge del projecte No puc esperar indica els equipaments amb lavabo que poden utilitzar les persones afectades per malalties del sistema digestiu no contagioses. L'Ajuntament de Cardedeu s'ha adherit al projecte per tal de facilitar-hi l'accés en el seu dia a dia. El perquè d'aquest projecte és perquè aquestes persones moltes vegades veuen privada la seva opció de poder sortir al carrer i fer una vida normalitzada, perquè si tenen crisis d'aquestes malalties fa que no puguis sortir de casa o dificulta el poder sortir de casa. Llavors la idea que aquests establiments facilitin que les persones, tot i no estar consumint en aquest bar o en el restaurant, puguin accedir al lavabo. Si pateixes Crohn o colitis ulcerosa, per exemple, pots sol·licitar la targeta per identificar-te. A partir d'ara es pot tramitar des de l'Hospital de Granollers. És cert que als equipaments municipals qualsevol persona pot accedir al lavabo, però és una manera de visibilitzar aquest projecte i que la gent el vagi coneixent. El projecte disposa d'una aplicació per a dispositius mòbils des d'on s'accedeix a la geolocalització dels centres col·laboradors.
Convertir una terrassa en un hort urbà no requereix de grans inversions. Amb pocs diners es poden conrear verdures ecològiques i menjar les seves pròpies hortalisses. No és només el fet de menjar més sa, sinó també d'estar en contacte amb la natura. Anem a veure ara el cas de l'Esteve Brau, qui fa molts anys que cuida el seu propi hort. Els horts urbans estan de moda. Qualsevol espai de casa amb un mínim de llum i aire permet cultivar una gran varietat de plantes. Això a la pràctica i a la majoria de cases es tradueix en quatre possibilitats: cuina, balcó, terrassa o jardí. Reduir al màxim, mirar que s'exigi un màxim el lloc, o sigui, que tingui l'espai per viure, no necessites més. Si es poden fer amb testos o a dalt a terrasses. El més important i fonamental és la llum i el sol, dos elements bàsics perquè les plantes creixin. Pel que fa a les opcions de cultius, n'hi ha moltes, com els testos per terres o bancals. I un altre factor imprescindible és, sens dubte, tenir temps a dedicar-li. Tinc de temps i ganes de fer-ho, disfrutes molt, disfrutes molt. Sí que tens que et venen pedregades, hi ha anys, o enfermetats que t'agafen, les plantes, siguin tomaqueres, sigui hi hagi o que hi hagi, ara la satisfacció val la pena. L'Esteve té una gran varietat d'aliments i plantes, des de pebrot groc, albergínia blanca, carbassons rodons o menta de xocolata. El que prioritza sempre, però, és que siguin de ben a prop. Albergínia blanca és més típic de Berga, el pebrot aquest groc és típic de Girona, o sigui, no estem parlant de tan lluny. El carbassó, doncs, és aquest carbassó rodó, l'únic que té és una miqueta més dolç, agafa menys oli si el fregeixes. Menjar més sa i notar el sabor real dels aliments és un dels molts beneficis que tenen els horts urbans. Evitar tot el que puguis de química, esclar, naturalment. Lliga molt, però m'aporta la satisfacció de poder-ho donar. Poder donar això als meus companys, als amics que em venen, poder inclús has de presumir una miqueta d'aquesta, que és el que realment et sents bé, dir, oh, que bé. Així és, val la pena veure com es transforma una llavor en una planta que al final del procés es pot fer servir per cuinar els teus plats preferits. Conviure amb un au pair durant l'estiu és un fet cada vegada més comú, ja sigui per l'intercanvi d'idiomes, de cultures o per l'experiència de compartir cert temps amb una persona estrangera. A Cardedeu són diverses les famílies que conviuen amb una. Anem a conèixer el cas de la família Altimires, qui fa unes setmanes que conviu amb la Lara. Tenir un au pair durant l'estiu és semblant a tenir una escola d'idiomes a casa. L'experiència de conviure amb una persona estrangera permet als petits entendre i aprendre una nova llengua a través dels hàbits i el joc. La Lara té 19 anys, ve d'Alemanya i és la segona vegada que treballa d'au pair. És interessant veure com altres persones viuen en altres països. És bastant diferent, de vegades, menjar, horaris i aquestes coses. Hi ha moltes diferències. És una experiència que té unes parts molt positives, tant per nosaltres com per les nenes, jo crec, que és també aprens a compartir el teu espai, a veure les nenes, jo crec que també a veure que no tothom som igual, que hi ha moltes maneres de fer diferents i que al final som ciutadans del món, no? Vull dir que tot, i que ens ajuda a obrir la ment, no? Jo crec. La comunicació és la clau de tot plegat. I més enllà de l'idioma, la convivència amb una persona de fora suposa la immersió en una nova cultura. De fet, la Jana i l'Aina prefereixen compartir l'estiu amb la Lara que anar a un casal de joves. O sigui, vas a la mateixa hora i surts a la mateixa hora i no sé com més al col·le, però a l'Oper, no sé, pots fer el que vulguis cada dia. És divertit i fem activitats i podem, no sé, agafar les bicis, anar al centre, prendre un gelat. No li demanem res que no sigui estar amb les nenes mentre nosaltres estem treballant. No li demanem que faci feines de la casa ni res semblant, només això, que s'encregui de les nenes, que estigui per elles, que les distregui, que els faci activitats i sobretot que parlen en anglès amb elles sempre i estan setmanes parlant anglès, doncs el seu nivell puja molt. Perquè normalment a casa no parlem anglès, llavors parlar en anglès costa una mica canviar, però al final t'acostumes. Trobar au pair no és un procés fàcil, primer perquè hi ha més demanda que oferta i segon per la dificultat de trobar una persona que encaixi. És una persona estranya que tens a casa i que realment has d'estar, doncs, pendent d'ella, no?
I sí, segons com també pues, la teva intimitat varia, no? Diguem, el teu dia a dia varia, no? Però el que intentem és disfrutar dels avantatges que porta, no? Vull dir, al final són, ho fem per un període relativament curt, 4 o 5 setmanes, i creiem que, bueno, que realment els beneficis que ens aporta doncs, superen els petits inconvenients que pugui ocasionar tenir algú a casa, no? Un intercanvi on, en definitiva, tots en surten guanyant. S'acosta l'agost i amb ell les vacances. Televisió de Cardedeu hem volgut saber com tenen previst passar aquest mes d'estiu els cardedeuencs, quins són els destins preferits i si han variat o no les destinacions després d'aquests anys de crisi. Doncs segurament aniré uns dies al Pirineu. De moment no ho sé, però si pot ser possible, a Argentina. Ens quedarem per aquí propet, no anirem gaire lluny. Aquest any no, no, jo i ell no anem de vacances. Jo no ho sé. Jo almenys de moment puc, però bueno, això està d'aprendre amb tothom, a veure com li va i no. Però jo crec que ha millorat una mica més, això, aquest tema del treball, la crisi i tot. Les vacances, no, a mi per sort no m'han canviat gaire, les vacances. Però bueno, tampoc mai he fet unes vacances allò de dir, tiro la casa per la finestra. Abans la gent potser marxava més dies o feien viatges més lluny i ara es fan coses més a prop, més de proximitat i menys dies, segurament. L'any passat bueno, va fer un estiu molt calorós i aquest any, bueno, de moment hi ha hagut algun dia molt fort, però encara ens està respectant. Jo crec que sí, tal com estan els dies ara, avui en dia, fa més calor aquest any que l'any passat. Jo ho trobo igual, no trobo que faci molta calor. Soc fredolica, llavors a mi m'agrada la calor. Ho passo millor ara que no l'hivern. Cardedeu és un poble ric en oci, cultura i història. Alguns pensen que el millor és la ruta modernista, altres, per exemple, la seva tranquil·litat. I vosaltres, anem a veure què opinen alguns dels nostres veïns. Les construccions que no són altes, no? Respecte a Barcelona, la ubicació també m'agrada perquè està a prop, Cardedeu és una ubicació que està a prop del mar, tenim la muntanya. Sí, la tranquil·litat, la gent, els carrerons, petitons que hi ha, no sé, es respira pau. A mi el que més me gusta és la Fira de Sant Isidre i bueno, també me gusta la Fiesta Mayor, però prefiero la Feria de Sant Isidro. Anem als parcs i juguem a futbol. Com que no se senten molts sorolls dels cotxes, doncs estem tranquils. La plaça Sant Joan, trobo que és una plaça que és molt, molt tranquil·la, que hi poden anar a la canalla, que no hi ha trànsit, que s'està molt bé. A mi la piscina. I a mi m'agrada molt aquesta plaça, n'hi ha molts bars, parcs i tot això. Sens dubte la gent del poble. És molt divertida, sempre trobes a gent amb qui entretenir-te, amb qui fer poble de Cardedeu. Part de la seva gent, que això t'ho diran tots per fer la pilota, però és així, doncs m'agrada molt l'ambient que hi ha ara, no menys enrere com jo vaig vindre, que es veia molt mort. M'agrada molt les cases modernistes. També. De Cardedeu, són molt maques. Això també ens agrada molt, és veritat. És un ambient molt més tranquil, un ambient molt agradable. Venint de Barcelona és un oasis, la veritat. Tinc molts amics, molta colla d'amics, i que es viu molt bé. Home, jo crec que a Cardedeu el més important i destacable és Té Cardedeu. És una entitat que porta molt temps aquí i la veritat és el millor del poble. La Fiesta Mayor, la Ruixada, el Port Sanglà, este que se pasa con los petardos. Té molts restaurants i sobretot aquesta part d'aquí m'agrada molt, el tema de l'església, la zona d'Ajuntament, és el que potser més m'agrada d'aquí de Cardedeu. Avui coneixem el petit taller del Pol Estany, un jove de Cardedeu que dedica el seu temps lliure a fabricar instruments amb materials reciclats. Tot va començar com una afició, però a dia d'avui ja té alguns encàrrecs encomanats. Vaig començar amb un ganivet i van venir més eines, més fustes, el taller, i tot va anar evolucionant. Moltes vegades la ve de donada del mateix material. Potser té una forma suggerent que a mi m'inspira un instrument. O d'altres instruments que ja han estat creats, faig alguna barreja, algun intent de reproducció, però materials reciclats. Llavors el material sempre condiciona l'instrument en si. Sobretot m'agrada molt treballar la fusta per
pel que representa i la seva forma de ser treballada, anar tallant, anar buidant, anar enganxant. Aquest podia ser el meu preferit perquè va ser dels primers que vaig fer que realment sonava bastant bé. Sobretot el valor el tenen per mi, perquè jo els he gestat, els he estat creant i són com fills, en tot que cometes. Sempre faig molts amics, conec a molta gent perquè es queden fascinats amb les formes, es pregunten. A vegades tenen valor d'imant, potser, a vegades, perquè atrauen a les persones. L'exposició Coincidències insòlites, andròmines miraculoses entre la màgia i l'essència del Museu Arxiu Tomàs Balvei recull alguns dels exemples curiosos d'aparells i medicaments. La mostra es podrà visitar fins a mitjans de setembre. Cigarretes antiasmàtiques, un aparell de massatge per mantenir els pits joves o un marcapassos. Aquests són alguns dels objectes que es poden veure a la segona planta del Museu Arxiu Tomàs Balvei en l'exposició Andròmines miraculoses entre la màgia i la ciència. Aquesta petita mostra recull alguns exemples curiosos de medicaments i aparells mèdics que presenten coincidències potser insòlites relacionades amb la salut. Totes les peces han arribat als museus participants en l'exposició provinents de col·leccions privades. El Museu de Cardedeu hi participa amb un pot de ceràmica de 1827 de l'antiga farmàcia rural Balvei. Conté uns curiosos escarbats de color verd dels quals se n'obté la cantaridina, una droga coneguda des de l'antiguitat per les seves propietats curatives. La mostra es podrà visitar fins a mitjans de setembre abans de ser traslladada al Museu d'Art de Cerdanyola. Última sessió de Circ a la Fresca. La setmana passada, la companyia P-Circ tancava les seves sessions del Festival de la Fresca a la Serreta amb l'espectacle Acrometria. El trio va oferir un triangle emocional, metafòric i abstracte que va omplir la Serreta. Jugar a crear noves geometries humanes és l'abraçada entre el risc físic i la ingenuïtat de l'ànima. És geometria d'emocions. La companyia P-Circ va ser responsable d'omplir la Serreta amb l'espectacle Acrometria. Tres persones que es relacionen en un espai escènic intentant ser el més sincers possibles amb ells mateixos i amb el públic. I el resultat és aquest espectacle, una mica, no? La primera cosa artística que vam fer després d'una formació. Sí, també, o sigui, no vam fer la formació junts i ens vam trobar, diguem, per circumstàncies més de la vida que laborals. O sigui, hi ha companyies que surten d'escoles. Van començar sent dues persones, però després de fer un espectacle al carrer van formar aquest trio. És la posada en escena del que porten dins cada un d'ells. En 50 minuts ens transporten al seu univers espectacular, lleuger i profund. El grup italià Samba Trio i el compositor Christos Barbas van oferir el passat divendres un concert de música clàssica hindustaní a l'espai cultural L'Estació és allà. El compositor d'origen grec i recentment instal·lat a Cardedeu va actuar acompanyat del trio italià especialitzat en la tradició musical de l'Índia. El conjunt va aconseguir omplir l'espai d'assistents que van gaudir d'un concert que combinava el contemporani amb la música experimental. Pluja, art i música experimental. L'Espai per les Arts i les Lletres L'Estació és allà ha acollit a Christos Barbas i el Sambat Trio. Música clàssica hindustaní que, com els mateixos artistes diuen, et transporta a través de viatges per paisatges musicals rics de melodies i ritmes. En Christos Barbas, compositor recentment instal·lat a Cardedeu, ha aconseguit amb aquesta unió amb el trio italià una proposta artística amb una doble recerca entre el clàssic i el contemporani. Igino i Virginia estan estudiant el canto, l'estil de canto que se llama Drupad, que és un molt antic estil de cantar que conté tota la sabidoria de la música clàssica índia.
Envoltats de quadres i escultures, el concert ha trobat l'escenari ideal per a aquesta proposta musical. I és que sambat és un terme que deriva del sànscrit i vol dir diàleg, acord. Tal com defensa l'artista, existeix un gran acord entre l'art i la vida, i el fet de compartir aquestes passions dona un to especial a les seves creacions sonores. Cada uno del público también, cuando está paseando por aquí viendo cosas, también crea una percepción propia, ¿no? Sí, obviamente la música, como está creada muchas veces en un entorno diferente, o sea ciudad, o sea natural, lo que sea, lleva, yo creo que lleva en su DNA, digamos, una formación que está más allá de sonido, ¿no? Orient i Occident, música antiga i sons contemporanis, es troben en una formació que combina la tradició amb l'actualitat. Una proposta artística que convida a tancar els ulls i a deixar-se arrossegar en un viatge a través de la imaginació. L'informatiu d'avui ha estat l'últim d'aquesta temporada. Nosaltres ara preparem motors per a Festa Major d'enguany, que com sempre seguirem de ben a prop. Només ens queda desitjar-vos bon estiu i ens veiem al setembre amb una nova temporada del Cardedeu Informatiu. Bona nit. Bona nit.